TV3 ha tingut accés a un document de gran interès per als usuaris de Renfe a Catalunya. Es tracta de les limitacions temporals de velocitat que de forma continuada provoquen les principals incidències. Els podem explicar en un mapa que veuran tot seguit el perquè dels retards i de les afectacions. És un document que no s'havia fet públic fins ara, però que permetrà a tothom saber amb detall l'origen dels endarreriments. Sense anar més lluny, avui mateix hi ha hagut retards en alguns casos de més d'una hora. Pere Bosch. I no és cap novetat, Toni, perquè fa mesos ja que els retards acumulats a Rodalies i a regionals han deixat de sorprendre els usuaris. S'han convertit, de fet, gairebé en la norma. Segons xifres oficials, de fet, el 14% dels trens de Rodalies i el 51% dels trens de regionals de totes aquestes línies arriba tard cada dia. Això es deu a diverses causes, des dels robatoris de coure fins als atropellaments. Però la principal, i amb certa diferència, són les limitacions temporals de velocitat. I les podem veure en aquest mapa. Són tots aquests punts que hi ha escampats per la xarxa viària catalana. En total, 126 afecten, com poden veure, absolutament totes les línies i fan que tots, absolutament tots els trens que circulen per Catalunya avui en dia vagin més lents del que podrien fer-ho. Per exemple, us donarem dos exemples. A la línia de Rodalies R4, que va de Sant Vicenç de Calders, passant per Barcelona i fins a Manresa, hi ha un total de 20 punts foscos i això fa que els trens circulin amb un retard mínim de 8 minuts i mig. O ara, cap a la xarxa de regionals, podem veure que la línia R14 entre l'estació de França i Lleida acumula 22 limitacions de velocitat i un retard mínim de 16 minuts. Són dades que fins avui no s'havien fet públiques, tot i que els usuaris en pateixen les conseqüències diàriament. En el trajecte entre Tàrrega i Cervera, els trens de l'R12 passen per aquest punt, al terme municipal de Granyanella. Els trens hi circulaven a 130 km per hora, però des de fa 3 anys la inestabilitat del terraplè, evident a simple vista, els obliga a frenar fins als 20 km per hora. En només mig quilòmetre acumulen 3 minuts de retard respecte a l'horari habitual. A l'entrada de l'estació de Sants, un punt per on passen 375 trens de Rodalies al dia, la velocitat està limitada a 30 km per hora pel mal estat de la via. Són només 2 dels 126 exemples disseminats per la xarxa ferroviària de Catalunya, alguns dels quals fa més de 10 anys que estan pendents d'arreglar. La responsabilitat de fer-ho és d'Adif, l'empresa que gestiona la infraestructura. És un resultat de la manca d'inversions. Per tant, el problema principal és no haver invertit el suficient en aquesta xarxa perquè avui no tinguéssim com a derivada tots aquests problemes puntuals en diferents punts de la xarxa que fa que sigui molt difícil resoldre'ls tots de cop. Les limitacions temporals de velocitat afecten absolutament totes les línies de Rodalies i regionals de Catalunya, des de les més perifèriques fins a aquesta, la R2, que és la més utilitzada amb 37 milions de passatgers l'any. De fet, per realitzar el trajecte des d'aquest punt a Vilanova i la Geltrú fins a l'estació de França, els trens han de passar per 9 limitacions de velocitat i això fa que tots arribin a Barcelona, com a mínim, amb 11 minuts de retard. La Generalitat, encarregada de fixar els horaris dels trens, feia mesos que demanava aquesta informació, però no la va obtenir fins la setmana passada. Ara que sap on són les limitacions, vol negociar-ne la solució amb Adif. Volem un pla d'actuació prioritària per anar eliminant aquestes limitacions temporals de velocitat. Algunes són molt fàcils de treure, d'altres són obres de major complexitat, però que necessitem és poder-hi actuar. Però la relació entre les dues parts està pràcticament trencada. En els 5 mesos que du al càrrec, el conseller de Territori no ha pogut reunir-se encara amb el president d'Adif, Gonzalo Ferre. Per això la Generalitat també es planteja un escenari completament diferent. Ho hem provat tots, hem mirat d'acordar inversions amb l'Estat, s'han incomplert de manera constant, permanent i sistemàtica, anem a fer un canvi d'esquema. Nosaltres volem gestionar els trens a Catalunya. El govern assegura que el traspàs complet de la xarxa de Rodalies es podria fer immediatament si així ho aprovés el Consell de Ministres. El Ministeri de Foment, Renfe i Adif han declinat les peticions d'entrevista per a aquest reportatge, però en la seva visita d'ahir a Barcelona, Ana Pastor va defensar les inversions fetes en temps de crisi. Se ha hecho un esfuerzo con una inversión que está en marcha en este momento en todas las infraestructuras de cercanías por valor de más de 700 millones y terminadas por valor de 287 millones. Le estoy hablando de infraestructuras importantes y mucho que queda por hacer. De la seva banda, Adif assegura que està treballant en 20 punts i que a curt termini preveu eliminar el 40% de les limitacions temporals de velocitat que hi ha a Catalunya.
Alguns consideraran que aquesta informació, el mapa complet, és un escàndol, però per la majoria és sobretot una font per saber el perquè dels seus greuges diaris. I és per això, Toni, que al web 324.cat està disponible aquest mapa de totes les limitacions temporals de velocitat. Es podrà veure, per exemple, el que passa al conjunt de la xarxa, on hi ha aquests 126 punts, o podrem ampliar-lo i apropar-nos a un d'aquests punts en concret. Per exemple, a la ciutat de Barcelona veiem que hi ha 6 limitacions temporals de velocitat, la més important de les quals és a l'estació de França. Aquí els trens de totes aquestes línies acumulen un retard de 4 minuts i mig perquè van a només 10 km per hora a causa del mal estat de la via. Podem consultar tots aquests punts i, per exemple, desplaçar-nos a les comarques de Tarragona i veure què passa al Priorat, en concret, prop de Marçà-Falset, de l'estació de Falset, a la parada de Pradell de la Teixeta, on tots els trens de la línia R15 acumulen 3 minuts de retard, en aquest cas a causa d'un descarrilament que està pendent d'arreglar-se des del 31 de juliol de l'any 2012. Tots els convois que passen per aquest punt acumulen aquest retard. Incidències com totes aquestes que hi ha en aquest mapa són les que dia sí, dia també converteixen l'experiència dels usuaris en un mal de cap que provoca tot tipus de reaccions, fins al punt que hi ha qui es canvia de domicili per estalviar-se el viatge en tren. Estic buscant pis a l'Hospitalet i a finals del mes que ve ja em trasllado allà. Si l'horari es complís, possiblement no m'ho plantejaria el tema de traslladar-me, però com que no es compleix mai, doncs he de marxar. Avui, en principi, havia d'agafar el de 22, però ha passat l'anterior, que anava amb 10 minuts o 12 de retard. És una mica el que diem la gent que agafem el tren, que ja no mires els horaris. Baixes a l'estació i agafes el que passi en aquell moment, perquè és que no te'n pots confiar dels horaris. Bueno, ja estem acostumats a aquesta situació, es repeteix constantment. Anirem cap a aquella zona d'allí, que és on normalment estan repartint els bitllets de devolució express i a veure si tenim sort i ens el donen. Si em fan fora, li puc demanar a la Renfe que em pagui alguna cosa o no? I com que l'excusa sempre és la mateixa, que sempre és la Renfe va tard, jo vinc de Calafell, he de fer el canvi aquí, he de canviar de vies i mai saps a quina via has d'anar i quasi sempre passa tard. El tren avui ve per l'altra banda, però ho sabem pels semàfors. Interpretem els semàfors perquè la megafania no funciona, no acostuma a funcionar. Vivia a Castelldefels i ara que vinc a viure a Barcelona ja és el colmo que em trobo amb les incidències de la R3, que és la zona on he d'anar a treballar ara amb Torre-Baró. Hi ha hagut queixes, hi ha fulls de reclamació, hi ha el que vulguis, però realment el resultat de que et queixis, de que reclamis, de que no vas a sortir enlloc. Tota aquesta informació sobre les incidències de Renfe tindrà seguiment demà a TV3, als matins i al Telenotícies, tant al Comarques al migdia com al vespre. I vostès poden fer les seves aportacions o queixes a través de les xarxes socials amb el hashtag TrensTV3 i també al portal 324.cat. Aquí al portal hi trobaran punt per punt totes les limitacions temporals de velocitat.